Paso, ¿eh? Vale. Vale, vale, poli. Has d'anar una miqueta de velocitat i ja està. Però a mi m'ha pillat ja massa a prop. Va al mateix lloc, tu? Jo diria que és recte, eh? No ho sé. Està més trepitjat, eh? Que anava a torró, eh? Sí. Crida. Sí, baixa per aquí, sí. No, m'ha volat aquest trosset. No es rapidillo. Ah, pues sí, se li pot, eh? Estem, estem. Ha ha ha.